Hola, què tal? Com esteu? Som aquí a les consultes externes de pediatria amb el doctor Zeus Quintero, que és el cap de secció d'hepatologia i trasplantament hepàtic pediàtric. Encantat d'estar aquí amb tu avui. Un plaer. Com estàs? Tot bé? Molt bé, sí. Molt bé, no? Doncs avui som aquí per parlar precisament del trasplantament de fetge. Explica'ns una miqueta què és exactament i en quins casos es fa o s'ha de fer el trasplantament en els infants. Trasplantament significa, bàsicament, substituir un òrgan que està molt malalt per un altre. Normalment el que fem és que els trasplantem en malalties en què els nens estan cirròtics, és a dir, la cirrosi hepàtica que moltes vegades relacionem amb l'anol, no? Amb l'alcohol, doncs també es pot relacionar amb altres malalties congènites, les malalties congènites del fetge, tipus atresia de vies biliars o altres malalties que pateixen els nens molt petitets poden produir una cirrosi hepàtica tan greu que els hem de canviar el fetge, és a dir, trasplantar el fetge per aquests motius. Com funciona una mica aquest trasplantament de fetge? El trasplantament de fetge a pediatria té una certa complexitat perquè tenim molt pocs donants pediàtrics, afortunadament. A Espanya pensa que més o menys fa uns 75-80 trasplantaments hepàtics pediàtrics a l'any. Nosaltres fem una tercera part d'això, cosa que vol dir que és un dels centres que més trasplantaments hepàtics pediàtrics fem de tot l'estat, però tenim molt pocs donants, afortunadament. Al voltant d'uns 30 donants pediàtrics a l'any per fetge. Això vol dir que tenim 50 pacients que s'han de trasplantar d'un altre tipus d'òrgan, no? D'una altra manera especial. No podem utilitzar un òrgan complet d'un nen petit. I ens fem dos tipus de trasplantament diferents. Un és el donant viu, que vol dir que habitualment el pare o la mare o un familiar, un donant altruista també podria ser, doncs volgués donar un tros de fetge, i ens utilitzem un tros d'aquest fetge, o un donant adult que ens donés un trosset d'aquest fetge. La meitat d'aquest fetge utilitzem pel nen, la meitat d'aquest fetge utilitzem per l'adult. I aquest fetge de donant viu en el donant es regenera o com funciona? Sí, en el donant viu nosaltres el que fem, el fetge té dos lòbuls, un lòbul hepàtic dret i un esquerre. El lòbul hepàtic dret representa el 70% del tamany del fetge i el lòbul hepàtic esquerre representa al voltant del 30%. El que utilitzem és aquest lòbul hepàtic esquerre, que és més petit, que és el 30%, que per al nen és més que suficient, perquè pel tamany, la discrepància de tamanys que hi ha entre l'adult i el nen és suficient, i a l'adult el que fem és que li tenim aquest 30% i al voltant al cap d'uns mesos ja té un tamany hepàtic normal. El fetge té una gran capacitat de regeneració i pot generar al voltant d'uns 20 grams de fetge al dia i per tant doncs, al voltant de 2 mesos tens un tamany hepàtic normal, un volum de fetge normal. I podria tornar a ser donant? No. O ja... Anatòmica, no ens esquilmem tant. Exacte, no ens esquilmem tant. No és com el tofu, que el que fem... No, això no. El que sí que podem fer és que tallem un tros, clar, anatòmicament no li creixen els vasos, el que fa és que aquell tros que li deixem creix, però no li surten altres vasos, no surt altra vegada la via biliar i per tant podem fer-ho una vegada. I quines són les malalties hepàtiques més habituals en nens que poden acabar potser en requerir un trasplantament? La més freqüent de totes de llarg, històricament, ha estat l'atresia de vies biliars, que és una malaltia... Nosaltres tenim un conducte que comunica el fetge amb el budell, que és la via biliar, i llavors aquesta via biliar, en lloc de ser un tub, és un cordó, i per tant la bilis, que ens ajuda a fer la digestió dels aliments, no arriba des del fetge fins al budell, i per tant en lloc de digerir els aliments del budell, digereix el fetge i produeix una inflamació progressiva d'aquest fetge. Quan el fetge s'inflama, té gran capacitat de regenerar-se, com dèiem abans, però quan l'element lesiu supera la capacitat de regeneració del fetge es produeixen cicatrius. Aquestes cicatrius li diem fibrosis i quan hi ha molta fibrosis és quan li diem que és una cirrosi hepàtica. Llavors aquests nens tenen una cirrosi hepàtica ràpidament evolutiva. Aquests són nanos que potser en 2 o 3 mesos tenen el fetge cirròtic i que si no es trasplanten normalment abans dels 2 anys de vida, si hi ha tècniques pal·liatives però que tenen un èxit del 60-70%, quan l'èxit no, o sigui, quan el pacient ens arriba massa tard o quan aquesta cirurgia no és exitosa, llavors és la principal indicació de trasplantament. Aquesta malaltia és genètica o com es diagnostica o com va? És una malaltia que té un component genètic, és obvi, però que hi ha factors ambientals que poden afectar. Per exemple, es relaciona amb la infecció durant l'embaràs amb alguns virus, com el CMV, el citomegalovirus o alguns enterovirus, que poden produir que durant el desenvolupament de la via biliar, aquesta via biliar doncs, no es desenvolupi correctament i es quedi, com us deia, en forma com un cordó en lloc d'un tub. I tenim alguns símptomes o senyals que poden alertar a les famílies que alguna cosa no va bé amb el fetge d'un nen? Quins són els principals? Doncs en el cas de l'atresia biliar és molt important
conèixer aquests símptomes perquè és temps depenent l'èxit de la cirurgia. És a dir, nosaltres tenim una cirurgia que és pal·liativa, que podem fer una espècie de nova via biliar utilitzant el budell. Aquest tub el podem reemplaçar per un tros de budell sempre i quan aquest fetge estigui en bones condicions i ho fem en un temps adequat. Per tant, és molt important conèixer els símptomes d'aquesta malaltia perquè si arribem massa tard, el fetge ja està massa malalt i aquesta cirurgia ja no és exitosa i el pacient haurà de trasplantar-se obligatòriament. Llavors, quins són aquests símptomes? Com que la bilis no pot drenar pel tub, diguem-ne, per aquest tub, no? La via biliar cap al budell, la bilis s'acumula. S'acumula al fetge, produeix la fibrosi, però també surt cap a fora, surt a la sang. Llavors, aquesta bilis té un color que és entre groc i verd. Llavors, els nens es posen groc. Això es diu icterícia. La icterícia, que és posar-se groc, la coloració groga de pell i mucoses. Que això pot ser quan tens una hepatitis aguda. Quan tens una hepatitis també et passa, exacte. Poses groc per l'hepatitis, et pots posar groc per una malaltia hepàtica congènita com l'atresia de vies biliars. Clar, hi ha molts nens que es posen grocs al principi perquè tenen, diguem, la conjugació d'aquesta bilirubina són molt petits i no la conjuguen bé i es poden posar grocs. Però quan aquesta icterícia, que li diem icterícia fisiològica, que és normal als nens, passa més enllà de les 2 setmanes, això ja no és normal. Llavors això requereix un estudi, requereix de fer una analítica i mirar si tens bilirubina directa més alta d'un número determinat, que és per sobre d'1 al voltant. Bé, això és important. I després l'altra cosa que poden veure els pares és que com que la bilis no arriba al budell, les femtes no tenen color. La bilis dona color a la femta i com que no arriba la bilis a la femta, no dona color a la femta. Llavors són femtes pàl·lides, pràcticament són blanques. Pràcticament són blanques. Així que si tens un nen que té una icterícia, que està en grocs més enllà de 2 setmanes, o que les femtes són blanques, això és una colèstasi, requereix un estudi, requereix que vagi a un centre especialitzat. L'alerta màxima és això, aquests dos. Aquestes dues. Parlem una miqueta del procés, no? Com comença tot? Què passa des del moment que es planteja que un nen pot necessitar un trasplantament? Depèn molt de quin és el motiu per al qual necessiten trasplantament. Hi ha nens que ens arriben per malalties cròniques i que ja són més grans, no? I que tenen una malaltia de Wilson, tenen una hepatitis autoimmune o tenen altres malalties que tenen 8-10 anys i que poden fer un procés d'avaluació, diguem-ne, més progressiu perquè no tenen tanta pressa, o un pacient que té una insuficiència hepàtica aguda i que el que li passa és que o el trasplantem en 3 dies o es morirà. Llavors el procés d'avaluació difereix molt si és una situació o si és una altra. En situació crònica ens venen a la consulta, hi ha tot un conjunt de proves que fem per avaluar la viabilitat d'aquest fetge i si decidim que aquest fetge és un fetge que no funcionarà bé o que li portarà moltes conseqüències i que per tant el risc-benefici afavoreix el trasplantament, el presentem en un comitè, que és el Comitè de Trasplantament Hepàtic Pediàtric. I aquí hi ha l'avaluació d'aquest pacient per part d'un conjunt de facultatius experts, que no solament és l'hepatòleg, sinó és l'hepatòleg, el cirurgià pediàtric, el cirurgià d'adults, el radiòleg, hi ha anatomopatòlegs, hi ha anestesiòlegs, hi ha radiòlegs, és a dir, hi ha tot un conjunt de persones que avaluen el cas per cas, individualitzadament. I llavors és en aquell moment en què es decideix si el pacient és candidat o no a trasplantar-se, si té indicació i si no té cap contraindicació al trasplantament. En el cas que es decideixi que el pacient és candidat a trasplantament i que no hi ha cap contraindicació formal al trasplantament, se l'informa a la família i una vegada s'informa a la família entra en llista d'espera. S'ha de fer uns tràmits burocràtics per entrar en llista d'espera i en un moment en què entra en llista d'espera el pacient ha d'estar disponible a qualsevol hora del dia, qualsevol dia de la setmana, igual que nosaltres, per suposat, per poder venir perquè els donants no sabem quan ens apareixerà un donant. Nosaltres hem fet trasplantaments el 31 de desembre mentre es toquen les campanes. És a dir, que això no es pot agendar un trasplantament. El donant apareix quan apareix i apareix habitualment per la nit. Llavors nosaltres entrem al costat de les famílies, venen aquí i ja hi ha un procés dintre l'hospital que és bastant ràpid i bastant, diguem-ne, molt ben protocolitzat de què és el que s'ha de fer per preparar un pacient per entrar-lo al quiròfan per a un trasplantament i el trasplantem. I van molt bé els casos, com el percentatge de... Sí, nosaltres marquem sempre... Hi ha unes coses que són molt crues, que és la supervivència del pacient i la supervivència de l'empelt. La supervivència del pacient vol dir quants pacients viuen després de 1 any, 3 anys, 5 anys, 10 anys, 20 anys. La supervivència del pacient als 5 anys és superior al 95%.
La supervivència a l'empelt, que vol dir, el pacient viu, però l'he hagut de retransplantar. Aquest fetge que he trasplantat l'he hagut de trasplantar altra vegada perquè aquell fetge no ha funcionat suficientment bé. Això és la supervivència de l'empelt. Ja està per sobre del 90%. És un pèl més baixa, no? És un pèl més baix. Hi ha algun pacient que has hagut de retransplantar. Però el pacient segueix sobreviu. viu amb un altre... Exacte. Clar. Vale? Llavors, la supervivència en general del pacient és per sobre del 95% i de l'empelt per sobre del 90%, que això són números excel·lents i comparables amb els millors centres del món. Nosaltres som un dels millors centres del món, és a dir que, per tant, és una dada d'una grandíssima qualitat. Anava a dir que seria ideal que moltes patologies tinguessin el 95% o més de supervivència. Nosaltres, com que més... Clar, la supervivència del pacient de l'empelt és una cosa que ens preocupava i ens preocupa molt, i és evidentment que encara que hi hagi un 5% de gap fins al 100%, això hem de seguir treballant-hi per millorar, però cada vegada més ens preocupa la qualitat de vida d'aquest pacient. És a dir, ara el trasplantem, sabem que no es mora, sabem que no l'hem de retransplantar, doncs el que volem, i això és molt important, és que un nen trasplantat no sigui ni més ni menys que això, un nen, i que tingui una vida normal. Anar fent passos, no? Hem assumit que... I treballem molt per això. Treballem molt per això. Per exemple, nosaltres tenim programes d'individualització de la immunosupressió. Doncs ara, a dia d'avui, fem biòpsies hepàtiques de protocol per veure si hi ha pacients que necessiten... Hi ha pacients que tenen analítiques absolutament normals, transaminasa absolutament normals, però que quan les fem biòpsia veiem que hi ha una mica de rebuig i hem de pujar una mica d'immunosupressió. Clar, això... Dius, ostres, però si no estan transaminases normals. Ja, però jo no vull que aquest nano tingui aquest fetge 5 anys ni 10, vull que li duri tota la vida. I per tant, necessito veure que no hi ha inflamació, perquè aquest rebuig a la llarga es relaciona amb fibrosi hepàtica i necessitat de retrasplantament a l'edat adulta. Per tant, jo vull evitar-ho. Jo vull que el nano arribi excel·lentment bé a l'edat adulta. Per tant, aquestes biòpsies ens ajuden a això. Però també hi ha altres nens que fent aquestes biòpsies i amb uns marcadors de risc veiem que no necessiten immunosupressió. I tenim un percentatge entre el 10 i el 15% de pacients trasplantats que van sense immunosupressió. No? I tenen biòpsies de protocol que veiem que no hi ha inflamació, no hi ha rebuig i no porten immunosupressió. O sigui que el que fem és personalitzar la immunosupressió. A dia d'avui ho fem amb les biòpsies hepàtiques perquè és la manera més segura que tenim de fer-ho, però estem treballant també per fer-ho amb marcadors no agressius o no invasius, no? És a dir, microRNAs o altres marcadors, per correlacionar aquests marcadors en sang amb la histologia, amb la biòpsia hepàtica i veure si som capaços de predir quins pacients tindran rebuig malgrat que tinguin transes normals en analítica, quins pacients necessiten immunosupressió i no li podem treure però que tenen transes normals, o quins pacients podem retirar-li la immunosupressió i aniran bé sense. Molt interessant, i els reptes de futur també a nivell recerca, no? Cap on anirem. Parlem una mica del durant i després de la cirurgia. Què necessita el cos d'un infant després d'un trasplantament de fetge per recuperar-se bé? Com és la recuperació? Clar, hi ha una cosa molt important, que és que els nens estan fets una altra pasta. No són com els adults. De fet, algunes vegades ens ha passat que fem donants vius, ara en fem menys perquè tenim molta donació cadavèrica, però quan teníem menys donants cadavèrics i fèiem molt donant viu, doncs el que ens passava és que algunes vegades sortien abans els nens que els pares d'alta. Perquè els nens tenen... La cosa és nou de trinca, vull dir, estan perfectes. A part de tenir una lesió en el fetge, la resta no tenen tantes comorbiditats, són nanos que el component psicològic del donor no el tenen. Això ens ha passat a tots. Jo em tallo tallant patates i dic, ostres, m'he tallat. Em miro el dit, em veig la sang i, oh, quin mal, ostres, no? Això ens passa a tots. Aquest component psicològic el tenim els adults, però el tenen o no el tenen o el tenen en una mesura molt més petita els nens. Tenen ganes d'estar bé, de sortir, d'estar d'alta, de marxar, no? Per tant, això accelera el procés de recuperació dels nens en comparació amb els adults. Sí, una cosa que recordo de quan et vaig gravar fa un anyet i mig o dos, que em vas comentar, que m'ha quedat gravat, que és les ganes de viure que tenen els nens, que és relacionat amb això, que és diferent a un adult, és les ganes del nen de sortir, de jugar, d'estar actiu, de no... Són diferents. Els nens tenen una càrrega psicològica molt menor que la que tenen els adults. I això els permet, i tenen una gana, és espectacular, és a dir, tenen unes ganes de viure tremendes. I això ens ajuda molt, podem treballar molt utilitzant a favor nostre això per donar altes precoces, perquè nosaltres l'últim trasplantament ha marxat d'alta als 8 dies de trasplantar-lo. O sigui, tenen ganes de marxar, tenen ganes d'estar bé, tenen ganes d'estar a casa, de jugar i de trobar-se bé. I a més, el bo és que si tot surt com ens has comentat fins ara, i tot de quadre, doncs mira, en 8 dies. Sí, 8 dies.
Això l'últim va Un ser miracle, dies. eh? Hòstia, que fort. Parlem dels hàbits i rutines una mica. Què pot ajudar a la bona recuperació en aquest nen? No? Per exemple, aquest d'alta, que s'ha anat que ha estat 8 dies, quins hàbits o rutines necessita? Nosaltres al principi del trasplantament, és a dir, abans es pensava que el trasplantament, no? Moltes vegades quan em venen els pares a la consulta es pensen que una vegada es trasplanten els pacients es ficarem una bombolla. Al contrari, hem de rebentar aquesta bombolla. Els nens han de tenir una vida normal. Llavors, una vegada es trasplanten, al principi sí que, com que van amb dosis d'immunosupressió més altes, clar, nosaltres el que fem és que posem un fetge a un nen i el fetge és un element extern, per tant, el teu sistema immunitari el primer que intentarà fer és rebutjar-lo, és atacar-lo perquè allò no és teu. Com quan claves una estella i se posa vermella al voltant, perquè tu tens una cosa externa i el teu sistema defensiu va atacar allò i no ho vol, ¿vale? Per tant, al principi necessitem molta immunosupressió, o més immunosupressió. Que l'accepti. Perquè accepti el fetge. Però al cap de poc, nosaltres el que fem és que intentem afavorir el que es diu la immunotolerància, ¿vale? És a dir, intentem que els pacients, el sistema defensiu del pacient, entri en contacte amb el fetge i digui: ostres, això no és meu, però sempre és el mateix. No cal que ho ataqui, no em fa mal, no? I això és molt important. Diguem, afavorir la tolerància del nostre sistema immunitari cap a l'òrgan que hem trasplantat. Alguns òrgans no poden fer-ho. El ronyó, el pulmó, el cor no poden fer-ho, perquè no tenen capacitat tan gran de regenerar-se, però el fetge té capacitat de regenerar-se. Primer, és un fetge immunològicament molt més agraït, no? I segon, té capacitat de regenerar-se. Per tant, si hi ha una mica d'inflamació, tranquils, regenerarà. No passa res. El fetge regenerarà, té gran capacitat de curar-se. Per tant, si hi ha un rebuig mínim, el podrem tractar. Podem jugar molt més amb això, i això ens permet anar també amb una immunosupressió molt més baixa. I la recuperació que em deies abans, de cara a la vida normal, doncs pensa que normalment els pacients anem incorporant progressivament, però més o menys entre el tercer mes estan a l'escola. Escola full, sense mascareta, sense històries. Menjant normal, sense dietes especials, dieta sana, equilibrada, el mateix que li dic als pares. El nen ha de menjar el mateix que vostè, però vostè ha de menjar. Si li explico que menja... Un dia al mes, bueno, exacte, però una dieta sana i equilibrada i amb una vida normal. O sigui, poden anar a les extraescolars? Per suposat. No hi ha cap tipus de... Poden anar de colònies? Clar, no és que puguin, és que han d'anar de colònies. Ens hem de preocupar nosaltres perquè puguin fer-ho. És que 3 mesos em sembla poc, de tant trasplantat. És poc, però fins i tot et diria que són molt precabuts. En altres centres fins i tot és més ràpid. Depèn d'on estiguis, si tu te'n vas als Estats Units o a Nord-Amèrica, Canadà, segurament ho fan més ràpid que nosaltres. I com impacta aquest trasplantament a la vida del nen? Ens ho has explicat, però potser les famílies, no? Tu que tens contacte també amb les famílies, com els impacta aquest trasplantament? Això és molt important, perquè hi ha una diferència molt important en el que és trasplantar un nen amb trasplantar un adult. Quan trasplantem un nen, estem trasplantant un nen, però afectem a tota la família. Els seus germans, els seus pares... L'altre dia ho explicaven, estava al Ministeri de Salut i els intentava explicar la importància que tenia diguem-ne, la peculiaritat de la pediatria. Nosaltres, quan... Jo parlo 5 idiomes, i en els 5 idiomes no hi ha ni... Puc explicar quan se'm mora un germà, quan se'm mora un pare, hi ha una paraula per dir quan se'm mora un pare, hi ha una paraula per dir quan se'm mora la teva parella, però no hi ha cap paraula per dir quan se'm mora un fill. No existeix aquesta paraula. I no existeix perquè no estem preparats, perquè és antinatural. Amb això que vull dir és que el patiment associat a la malaltia d'un fill és enormement més gran que el patiment que tu pots tenir si la teva parella o tu mateix estàs malalt. Llavors, quan tu fiques això en el si d'una família, distorsiona totalment a la família. I els rols que hi ha a la família canvien totalment. Perquè hi ha un altre fill que no atens de la mateixa manera, perquè estàs molt focalitzat en el que està malalt, la teva parella, ja no t'explico, no? Sí. I això crea una distorsió de rols a les famílies. Trasplantar-lo al principi distorsiona, però després aconsegueix equilibrar aquests rols i les famílies poden tenir situacions molt més sanes, de relacions molt més sanes, perquè el nen, afortunadament, una vegada trasplantat de fetge, no es diferencia de l'altre. Té la mateixa vida, fa el mateix i se li ha d'exigir el mateix que qualsevol altre dels germans. I què li diries a uns pares que acaben de saber que el seu fill necessita un trasplantament i tenen por? Com ho encares tu? Intento explicar-los que es deixin tenir por.
que es deixin patir. És normal. El que no és normal és no tenir por. El que no és normal no podràs tampoc evitar-ho, si és el teu fill. Però hi ha uns estàndards d'exigència, moltes vegades marcats per la societat, en què nosaltres hem de ser forts, no podem patir, no podem plorar, no podem... No. No. Sí, pots patir i has de patir. Sí, pots plorar i has de plorar. I nosaltres et donarem els recursos perquè puguis superar aquest patiment, enfrontar-lo de manera sana i tirar endavant. I confia en nosaltres. Nosaltres t'ajudarem a que el teu fill vagi bé. Farem tot el possible. I estarem no solament al costat del teu fill, sinó al costat vostre com a família, al costat dels altres fills. Nosaltres, quan venen a la consulta, em venen amb els germans, em venen el pare i la mare, em ve l'àvia, i coneixem el nom de tothom. I sé si tenen gossos, si no en tenen, si li agraden el cavall, si no li agraden, si són del Barça o si són del Madrid, que els visita un altre, perquè no els visito jo. No? És a dir, els coneixem molt, i això ens permet, d'alguna manera, formar part. És un privilegi que tenim, perquè formem part del seu dia a dia, formem part una mica de la família. No? Sí. I això és un privilegi per nosaltres, però també és una responsabilitat molt gran per nosaltres, perquè hem d'estar a l'alçada. I hem d'acompanyar-los. I acompanyar-los, fer de metge moltes vegades significa acompanyar, perquè algunes vegades podem fer més, algunes vegades podem fer menys, però sempre podem acompanyar. I acompanyar és el principal que hem de fer moltes vegades, perquè desafortunadament algunes vegades hi ha pacients que no van bé. I aquests pacients no deixen de ser la nostra responsabilitat. Acompanyar-los també és la nostra responsabilitat. No? Jo crec que això és molt important. I quina és la frase o el missatge més important que t'agradaria que la gent entengui sobre el trasplantament hepàtic, sobretot pediàtric? Que el trasplantament és una sort, que no pensin que el trasplantament és una desgràcia que els hi passa molt gran, perquè això és moltes vegades el sentiment que tenen, sinó que és una sort. Nosaltres podem trasplantar a un pacient i pot viure bé. Per tant, quan estiguin davant de he de trasplantar el meu fill, que no ho visquin com això és la desgràcia més gran que m'ha pogut passar, sinó això és una nova oportunitat que tinc perquè el meu fill tingui una vida plena i pugui viure tenir fills i viure plenament i fer una carrera universitària és una nova oportunitat que li estem oferint. Perquè fa quants anys no es podria trasplantar, potser? El primer trasplantament hepàtic pediàtric d'Espanya es va fer a aquest hospital, ara farà 41 anys aquest estiu. Aquest any farà 41 anys. És a dir, que l'any 85 es va fer el primer trasplantament hepàtic pediàtric en aquest hospital. És a dir, el primer trasplantament hepàtic pediàtric d'Espanya que va ser en aquest hospital. És a dir, que si tirem 50 anys enrere, a Europa no se'n feien. I als Estats Units tampoc, eren molt circumstancials. Això que, com deies, que la família ho ha de veure com una esperança. Exacte. Això és una nova oportunitat, no és una desgràcia. Molt bé, doncs gràcies per rebre'm i parlar del trasplantament hepàtic pediàtric, crec que ha quedat molt interessant i molt xulo. I ja sabeu, la gent que ens està escoltant, doncs ens podeu seguir a @vallebroncampus a totes les xarxes i esperem que seguiu tots els continguts. Moltes gràcies, Jesús, un plaer. Un plaer, com sempre. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.